En Gonçal és un veí d'Es Castell que fa poc més d'un any va decidir apostar per l'autoconsum mitjançant la instal·lació de plaques fotovoltaiques que ha gestionat a través d'una cooperativa. Una instal·lació que també s'ha beneficiat dels ajuts que cada any acostuma a treure el govern balear. Estava fart de pagar gasoil i de pagar factures i avaries i per opció, per convenciment de que això és futur. I és que la vida útil d'aquestes plaques és d'uns 20 anys, mentre que el període per amortitzar-les ronda els 7 o 8 anys. Això sí, de moment en Gonçal no pot desconnectar-se de la xarxa general perquè no disposa de bateries que guardin l'energia generada, perquè encara són molt cares. Però així tot, li surt a compte amb l'estalvi mensual. Entre 12 a 15 euros, vale? Però tampoc no tinc un càlcul exacte perquè encara no tinc prou mesos. Sí que tinc comptat tot el que jo gastava en gasoil, que gastava uns 1.000 euros. En un moment en què Menorca mira d'apostar amb força per les energies sostenibles, la inversió en plaques solars suposa també un doble estaló, en primer lloc mediambiental. Todo panel solar que se coloca en los tejados es un panel menos que se coloca en el campo y sobre todo significa que es un megavatio hora menos que se produce en la central de Foliot de la Colàrsega. I en segon lloc també pot suposar un estalvi i deixar d'estar vinculats a grans companyies energètiques en un moment en que a curt termini, com a mínim, els rebuts de l'electricitat no davallaran gaire. La cotització de los futuros, tanto del gas como del CO2, es que estos precios se van a mantener a lo largo de todo el año que queda 2021, así como en el invierno del año 2022. Això sí, de moment, si no es disposa de bateries que acumulin l'energia solar, consumidors com en Gonçal han de programar els seus electrodomèstics perquè, a la inversa del que fa la gran majoria de la població, treballin a les hores centrals del dia quan més llum solar hi ha.